Bon dia i benvinguts a la roda de premsa de presentació del Porc, de Raimon Cus, un espectacle de la companyia Minuto Teatre, una nova productora i, com sabeu, un estat principal intentant donar espai en aquestes noves companyies que neixen per anar consolidant el seu projecte. L'espectacle, jo no parlaré molt de sobre perquè parlaran més els propis artistes, però jo sí que vull dir que, per una banda, és un espectacle molt adequat per Setmana Santa, perquè precisament és una... Bé, primer de tot vull dir que aquest és un clàssic contemporani, és una de les obres més representades del teatre francès contemporani, que neix d'una novel·la i que va ser un èxit esclatant durant els anys 80-90 i continua representant-se. És la primera vegada que se representa en català i això és una gran cosa. A més, el tema, és a dir, el fet de comparar la vida d'un porc amb la vida dels humans, jo diria que és com molt adequat per la reflexió típica d'un divendres sant, precisament, on precisament és un dia que on se reflexiona sobre això, sobre la condició humana i sobre la vida i la mort. Pedro Orell, a més, és un actor que jo estic molt content de tenir-lo aquí en el principal, perquè jo és un actor que admiro moltíssim. Penso que és un actor que serveix per tot, que tot ho fa bé, i que si tinguéssim una cultura normal i més gran, seria un d'aquests actors característics que veus per tot i a qualsevol projecte. I aquesta vegada tenim el privilegi de poder-lo veure amb un monòleg i, per tant, de disfrutar de tot el seu talent. I res més, vos deixo amb ell, que vos parlarà de sobre. Va, no m'ho esperava, gràcies, no, però... Idò, he de xerrar del porc, així, breument, és... Bueno, ja s'ho ha dit, ja és la condició humana vista des dels ulls d'un porc, la seva porquera, és una metàfora de com viu una persona, no? A la seva zona de confort. I tot el que li passa fora d'aquesta zona de confort, la relació amb el porquè, que pot ser la família, les amistats, qualsevol tipus de relació. I també per damunt està el tema de la vida, la mort, l'amor, però també hi ha un punt molt important que és el tema de la solitud, de com una persona queda aïllada en el seu món i com ella mateixa fa creure que és el dueño senyor de su destino, que com diria els porcs, ningú pot dir que la meva vida a la porquera sigui un acte de repressió. Però és... resignació i creure-se que jo sóc l'amo del meu destí, que no és així. Però bé, és una obra molt, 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 molt potent. Estic molt agraït que en Xus m'oferís aquest paper fa un any, bueno, dos anys, perdó, quan van començar. I és una responsabilitat molt gran. És la primera vegada que estaré davant d'un text, o que estic davant d'un text d'una hora, tot sol, i ja fa un any que la vàrem estrenar, però sempre tens aquest punt d'estar a l'acantilat, que també és una condició actoral, sempre estem així, també si estiguis tot sol com feien en grup. Però bé, que dic que és un text molt, molt potent i molt important i ja està guanyat el 90%, jo a vegades me sent com que només que faig el 10% perquè està... Però bé, el meu 10% és un 100% també, no? I el que ha dit... Ai, perdó, que és que estic nervioso. L'has entrevistat, m'he posat molt nervioso. En Pep, que se m'adona bé fer qualsevol tipus de gènere. Sí, però és la primera vegada que faig un drama o una tragicomèdia d'aquestes característiques. I sí, és veritat, em sent molt a gust. Estic molt, molt acostumat a fer comèdia. I m'agrada moltíssim, que no deixa de ser la comèdia part del drama, també, el drama de l'antihéroe, i m'ho rim d'ell, però l'antihéroe còmico no passa molt mal, realment, en su interior. Però bé, no me quiero enrollar más, sinó que voy a dar paso a Xus, el productor. Moltes gràcies, sí. Me'l veiem divendres i dissabte. Divendres a les 6 i... No, perdó, divendres a les 8 i dissabte a les 6. Teatre principal, sala petita. Moltes gràcies. Bé, bon dia. Molt agraït al Teatre Principal per haver-nos convidat a fer el Porc
aquí a Palma. És una obra que la vam començar a gestar fa 3 anys, vam començar aconseguint els drets i tenim els drets per un any i ara l'hem renovat per un any més. Per tant, durant tot l'any que ve, l'hem fet ja en bastants pobles durant tot aquest any. Justament fem un any ara i ho celebrem aquí al Principal de Palma. I la setmana que ve, dia 22, anem al Principal d'Inca, al Teatre Principal d'Inca també. Durant un any estarem. Agrair sobretot també a en Jeroni Obrador la residència que vam fer a Sa Talaia, al principi de tot. I res més, convidar a tothom a que vinguin al Principal. És Setmana Santa i sempre és bo anar al teatre. Res, moltes gràcies. Sí, també recordarem que per completar la programació d'aquesta Setmana Santa, dissabte a les 8 tindrem el concert d'Ovella Negra, que és un concert també francament interessant perquè mescla ball de bot, música tradicional mallorquina, en jazz i swing, tant en música com en dansa. És un experiment que va sorgir també d'una residència en el Teatre d'Alcúdia, on hi va participar també el Teatre Principal de Palma, i ara a la fi ho podem veure aquí a Palma. O sigui que tenim al final una Setmana Santa amb una oferta prou completa per qui no vulgui anar a la platja o qui no se'n vagi de viatge, que és la major part de la població de Mallorca. Per tant, intentem oferir aquest servei públic d'oferir cultura també durant aquest dia de festa. I realment, moltes gràcies per escoltar i molt bé en el teatre. Gràcies.